Benvinguts a aquest primer programa de Gent Corrent. Li diem Gent Corrent eh, una mica com a ironia, com a, com a, com a una mica sarcasme, perquè la gent doncs, que anirà passant per aquí, ja veureu que de corrent en té poc, eh, són gent de la Ribera, som gent que tenim prop, prop, nostre, de vegades els coneixem, de vegades no els coneixem tant, i intentarem doncs, donar una petita idea de qui és cadascú i bé, doncs, eh, conèixer la gent que tenim amb aquesta comarca. Eh, el primer dia, avui, tindrem, tenim nosaltres, ja es pot dir que per premura de temps, eh, l'Andreu Carrança. Bona, Andreu. Molt bones. bones. Ja que, eh, bueno, el, el, dia després de Reis, o el dia de Reis. Sí, el dia, després, eh, sí, el dia eh. de Reis. Sí. Eh, bueno, doncs, diguéssim, van, vas, a aconseguir el Premi Josep Pla, eh? un premi molt, importants. Sí. De, del nostre país, diguéssim, bueno, bastant, bastant important. I bé, ho vas fer, eh, diguéssim, ho vas aconseguir gràcies a una novel·la que has fet, l'última novel·la, eh, El poeta del poble, eh, mossèn Cinta Gerro Verdaguer. Correcte. Eh, bé, a mi em fa gràcia inclús llegir alguna de les cròniques que he llegit, Bé, bueno, fa gràcia a dura frase, però si vols començar tu primer, ens vols comentar una mica la novel·la. Digues. La novel·la. Exacte. Bé, la, la novel·la és una novel·la històrica perquè parla d'un personatge, parla d'un temps molt concret, parla de, dels, del temps de la Renaixença eh, i del, del personatge que és el mossèn Cinto Verdaguer. Llavors és una novel·la que està ambientada en una època concreta i és la vida d'un personatge. Ara bé, és ficció, no és biografia. El eh? que passa és que està basada en dades biogràfiques i dades concretes que jo no tergiverso, sinó que jo sóc molt fidel a la eh, realitat. Jo, la ficció que faig és sobre les emocions, sobre els pensaments, els detalls, del, els detalls dia del, dia dia. del dia a dia, no, i, i després l'entorn, i després també l'enfoc de la novel·la. No és una novel·la lineal, és a dir, el, el lector no trobarà que eh, anar... No, això no és. És, ja, és una altra història, no? Ja, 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 I, que sorprèn, ja, ja. no? O intenta sorprendre. Llavors, aquesta eh, època és una època que jo ja conec, conec sobretot perquè, perquè he fet diferents treballs, diferents novel·les, que estan ambientades aquí. Sí. Per exemple, en Júp, sí. parla del Trienni liberal 1820-1823. Després, L'hivern del, del tigre és la continuació 1833, primera guerra carlista, i fins i tot el tigre és contemporani de Verdaguer, que seria l'època... Verdaguer neix el 1847, per tant, eh, és una època que jo conec perquè jo soc un enamorat del segle XIX, a mi m'agrada molt perquè és una cruïlla de, de, dels temps, és una cruïlla de, de, de tot, del, del, dels esdeveniments i de, del que som ara. De fet, jo crec que les arrels de pensament, del, pensament. del pensament i de les arrels socials, econòmiques, polítiques que tenim actualment, totes naixen al segle XIX. És a dir, tot està fonamentat, és el canvi de la societat moderna, l'antic règim, no. i per tant és una època que jo coneixia perfectament. De fet, al veure la llista de la teva bibliografia, diguéssim, ja és, ja és el que volia comentar, que t'agrada la, la novel·la històrica. Diguéssim, no són no biografies, però sí, com a novel·la històrica, diguéssim, sí. doncs que te bases en aquell temps i, i ets fidel en aquell temps, no? Amb aquesta he vist alguna frase que havies dit, que havies comentat que la seva vida és una tortura constant Sí eh, A veure, en Verdaguer és el poeta més popular de Catalunya és a dir, és el que té més places, més carrers eh, és un poeta que s'estudia a totes les escoles a més a més queda a l'imaginari popular, tothom coneix a mossèn Cinto Verdaguer, eh? la gent gran i, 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 la no tan gran. No? Llavors, eh, el perfil que, que la gent tenim de, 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 de Verdaguer, del poeta de mossèn Cinto, és un. El que jo em vaig trobar eh, investigant la seva vida va ser un altre diferent. Va ser un altre Verdaguer que contínuament, com dic, està torturat, té una tensió interna contínua. Ell és un poeta... En estat Pur és un poeta romàntic i es debat sempre entre el calze és a dir, el, tot allò que significa l'església, la, la religió i la lira, que és tot allò més sensual oh, més líric, més poètic no? oh, llavors això és una contradicció que ell sempre portarà dins tot i que el perfil que actualment nosaltres tenim és, és d'un poeta carrincló pot ser i no és així és un, po és un poeta que vibra contínuament, apassionat que, que té amors mundans oh, i, que, i que té una vida jo crec, fascinant dinà de novella, no? I molt complexa i que mmm malauradament o no s'havia tocat gens a la literatura catalana. Mm -hmm. És estranyíssim que no hi hagi... De fet, eh, quasi tots els personatges eh, històrics i que tenen una certa transcendència, tots tenen alguna intervenció, diríem, de ficció, no? alguna novel·la, alguna mm -hmm. obra. I en canvi en mm -hmm. Verdaguer no. No hi ha una que tota la seva vida o, o les situacions més complexes. Pot ser és degut a, a que, la complexitat i la sèrie de factors que intervenen potser havia tirat enrere molts autors. Això m'ho ha dit gent, sobretot de la Fundació Verdagueriana, perquè hi ha molta complexitat, hi ha molta riquesa d'elements, no? Bé, doncs, t'has atrevit amb ell? Bueno, me vaig atrevir i al final me vaig deixar guiar per l'instint, que és l'única cosa que et pot fer... De fet, sembla que alguna cosa et va impel·lir a començar-la. Sí, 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 està clar que que jo era una cosa que portava dins perquè bueno, una part de la meva família que és descendent de la Fatarella eh, una família tradicionalista carlista, uh -huh. un jo era del Terç de Montserrat, del Requetés uh -huh. i llavors a, a, en estos sectors d'església carlins, eh, catalans de tot Catalunya, no només de Vic uh -huh. i de Barcelona, sinó de la Terra Alta de la Ribera, mossèn Cinto Verdaguer era un home venerat i era un home que, que la gent coneixia els seus versos i el recitava de memòria. I en aquest sentit, jo la meva, la moa iaia de la Fatarella, la iaia Maria i la, i la meva mare, Pues, se sabien a Verdaguer i a mi de petit, a, a tots, a tota la família pues, havíem sentit versos de Verdaguer i això era una cosa que a mi m'havia quedat dins i eh, a través dels anys eh, me vaig fer la gran pregunta no? qui és Estome? Ara vull investigar, no? vull saber no només conèixer la seva obra que ja la coneixia perquè l'havia llegit a, a les obres completes i a, a diferents aspectes però ara me vaig capbussar una mica en les, en les interioritats del seu dia a dia, del seu periple vital. I aquí va ser quan vaig descobrir que Verdaguer era un personatge fascinant i absolutament de novel·la. Molt bé. Bueno, eh, diguem que... Bueno, diguem, ens hauràs de dir el perquè a tu també, a part de lo que és la, la, la pluma, et va la llira. Si tu ets un home de pluma i de llira, d'escriptura i d'això... De so. I tant, i tant. Sí, sí, bé. Eh, jo des de fa molts anys que toco, sempre m'ha agradat tocar la guitarra, tinc una part de músic, recordo fins i tot eh, que quan vaig ser, quan era jove, tenia 18, 17, 18, 19 anys, tenia un grup de música que de, de folk, que es diu Els Esquellots, i que havíem tocat per tota la Ribera d'Ebre. Per, tot, per tota la comarca per Barcelona també, per Tarragona per tant això és una cosa que sempre portava dins no? el tema musical de fet jo sempre he tocat la guitarra i quan estic treballant en una novel·la m'agrada també fer-li una música, no? és com si treballés una banda sonora no? i me trobo que en molts llibres pues, tinc cançons que, que estan associades en aquell llibre. I això, pues, bueno, al final, s'ha materialitzat en els darrers anys en un grup de música que és un personatge literari que surt a, una no a, a diverses novel·les, que és Lo Gitano blanc", blanc, que és un personatge mític conegut en aquestes terres, a, a molts mm. pobles hi ha un personatge que és Lo Gitano Blanc, i jo el va incorporar a la novel·la i ara els té personatge ha sortit de la novel·la i té un grup de música que ha tocat per, per per tots els llocs i bueno que tindran S'ha convertit s'ha materialitzat. S'ha materialitzat. Materialitzat. materialitzat, per tant, jo allà interpreto un paper i eh, bueno, el gitano blanc, les músiques que es fan, tot està molt relacionat també en tot un univers literari, no? un univers literari eh, que forma part pues, bueno, de, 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 de la nostra comarca, però també d'altres comarques, vinculat a, a diferents llibres, per exemple hi ha la barca, eh, la cançó de la barca, que, es, que forma part d'un conte que vaig publicar fa molts anys, que es diu La barca, després hi ha Lo corrido d'en Jup, bueno, eh, veure, hi ha un blu que és l'Oli d'Escó, que també està dintre d'una altra novel·la. Per tant, està tot molt implicat dins a, sí. a la literatura. No? Uh -huh. Bé, Andreu Carrança, eh, d'Escó, ara vius a Flix. Bé, disculpa que t'interrompi. Mm. en realitat, jo vaig néixer a la clínica d'Escola d'aquí de Morla Nova. Per tant tinc uh -huh. tinc un peu aquí, no, també. Eh, com molt bé dius, la meva família és d'Ascó i actualment sí que estic vivint a, a Flix. Uh -huh. Jo sóc un riverenc. Al principi del programa m'ha agradat molt, m'ha agradat molt la el, el que has di't que era era gent corrent, no? És un programa de gent uh -huh. corrent. M'agrada molt perquè els jueus de de l'edat mitjana, això el Pere Muñoz i algun historiador ho agafen, a la gent de la ribera, ens deien la gent de l'aigua corrent. I m'ha agradat, molt, agrada molt perquè de seguida ho he relacionat, no? Sí, deu ser l'únic riu que corre tot l'any i pot ser... <laughs> Exacte. Pot ser això, no? Els jugadors us hi diuen la gent de l'aigua sí, corrent. Sí, sí, sí. Bé, doncs el que volia comentar és això, no? Que ets d'aquí, que, bueno, doncs, que doncs, vas anar a aquí a Mora Nova, doncs, has viscut a Escó, has viscut a Flix, a Flix. Depèn, que has viscut una bona temporada fora, fora, fora d'aquestes terres la teva, sí, fill, la, la teva família almenys no sé si tu. sí, la meva família el meu pare que es va implicar molt en tota la lluita antinuclear d'Ascó, eh, es va exiliar a Santa Coloma de Farnès en tota la família mm -hmm. però després jo em vaig casar a Flix, però des... i les germanes eh, se van casar tres germanes aquí a Morlanova mm -hmm. per tant tenim molts vincles no? però sí que vam estar un temps eh, fora, a Santa Coloma de Farnès Bé, jo ho deia per això mateix que pràcticament estaves dient tu ara. Tu ets una persona molt implicada en el territori i és una persona que sempre, d'una doncs, forma o altra, com ha pogut, s'ha implicat en les lluites que han tingut aquí eh, contra temes, precisament, doncs, com, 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 com el nuclear. Eh, bases, bueno, personalment et vaig veure en alguna concentració de, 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 contra el sentiment nuclear, últimament, Vull dir que això no ho has deixat mai. No. Eh? I el que volia comentar és això, no? És, és... Ara mateix estem en un, en un període de que o sigui, només cal que mirem el diari. Uh, les centrals nuclears estan estalviant, uh, les reformes que havien de fer respecte al tema de, de, de Fukushima han demanat, han demanat permís al, al Consejo de Seguretat Nuclear perquè els deixi un temps més sense, sense, sense fer res, sense tocar-ho. Eh, han deixat d'invertir bastant en el territori. Fa poc l'entrega de l'assirgador Jordi Jardí, el president de, del Consell Comarcal. Conec el discurs, eh? sí. Va, molt bé, potser hi eres o potser te'l van, te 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 van passar. Clar, i dius, home, què hi penses de tot això? Bé, jo, en aquest sentit, la meva opinió sempre ha sigut la mateixa, en aquest sentit. Eh? Jo crec que és un veritable escàndol públic que tinguem unes centrals nuclears aquí i que no invertissin en el territori. Això és escandalós. Això no pot ser, no es pot consentir. No es pot consentir. Eh, anem a veure. El model nuclear francès és un model que pot agradar menys o menys, perquè hi ha moltes centrals, però el territori de l'entorn d'una central nuclear té una sèrie d'avantatges però mm, yeah. econòmiques i en tot Per exemple, el tema de la llum. L'entorn de la central nuclear, tothom pot gaudir de, del, del 20 hasta un 30, hasta un 50% de rebaixa de llum. Tu imagina't el que, lo que significa d'incentivació in, econòmica per la zona. I també, i també, indirectament, de bueno, la gent que estem vivint a l'entorn de la central nuclear, que estem sotmesos en uns plans d'emergència, com a mínim tenim una contrapartida. És que aquí aquesta gent no ens en dona res. És que, a més a més, a més a més, el tema dels plans d'emergència. Quants anys fa que reivindiquem unes carreteres en condicions? És que és un escandalós que arriba a Roja i hi hagi un pont que travessa el riu Ebre que no va enlloc. No hi ha, no, lloc. no lloc. I les carreteres mateix, jo, jo de veritat que m'indigno, m'indigno i m'indigno i crec que ja és hora de que les institucions comarcals i tothom se planti davant d'aquesta gent que guanyen molts, molts oh, mils bé. i mils i mils de bitllets cada dia. cada dia i que aquí no deixen res. Això no es pot consentir. Ai, però és que no es pot consentir. Ara ara, ara tenen, clar I, de, clar. I disculpeu, però és que sí. me me sulfuro, m'indigno perquè sí, és que Ja he vist que he tocat ha tocat. No, home, uh... Però és que és una cosa és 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 escandalós. Uh, és és no es pot consentir, perquè és... s'en riuen de nosaltres. Esta gent s'en riuen de nosaltres. Esta gent mostracten com si fóssim una colla d'ignorants de paletos. Quatre durets aquí, allà i s'ha acabat. No senyor. ells estan fent un negoci i jo trobo molt bé la gent que treballa, d'acord? que això, com a mínim això, bueno, -te I, i, i jo tinc molts un deball, companys, com, compleixen, un compleixen una feina, els hi paguen, i els hi paguen, i, punt, ja I, els hi paguen. i trobo que és normal, i jo tinc molts amics, i endavant. Però és que, home, a part d'això, jo crec que les centrals nuclears, al territori, s'haurien d'implicar d'una forma molt més directa, i si no, les institucions han de començar ja a aixecar la cresta i ja s'ha acabat el tema ja, bé, penso jo. A veure si, tal com dius tu, i tal com n'estava indignat aquí el president del Consell Comarcal, doncs, pues, home, fan alguna cosa Bé, de tots els tornillos de, de, de... Bueno, de, fet, eh, clar és que ara mateix ens estan dient que, com, com, que ja hi ha eh, tenen dos impostos a la seva generació d'energia un d'estatal i un d'autonòmic doncs sembla ser doncs, que, que ja no volen invertir a, a, bueno, a la comarca d'acord, mm. ja, tot el que vulguis però quan se'ls van escapar les partícules que allò va ser, allò va ser Bueno, va, no va recórrer... No va sortir d'aquí, això, no? Això va sortir d'aquí dins, claro, claro, eh? I claro, quin claro, control claro. hi havia? Ni un canvia, per carreteres. Canvia. I naltres ho hem de pagar? On són, els plans d'emergència? És es que anem a veure. Jo crec que no tenen arguments i ja és hora, ja és hora, de que la gent d'este territori mos plantem, mos plantem i eh, reclamem la nostra dignitat, perquè això és una qüestió de dignitat. És de dignitat reclamar lo que esteu i és de dignitat reclamar que una empresa que trau un gran benefici que el tragui però que deixi el territori que deixi el territori el que ha de deixar no pot ser que aquí marxin els diners i marxi tot i aquí s'ha acabat Bé, doncs, Andreu, jo ens ho has molt clar, eh? I he tocat la fibra sensible. No, Home, clar, perquè... Però, perquè... bueno, també ho he fet a propòsit, eh? Vull dir, bueno... si va ser un polgut. No, a veure, jo no em dedico a la política, no. Jo em dedico, el meu és la literatura. Però, bueno, la literatura? Però, però jo estic implicat és... en el meu territori, jo crec que jo estimo la meva terra, estimo la ribera i la meva gent. I això no vol... No, no soc només de Flix, jo soc d'un territori. I a mi em sembla que quan en aquest territori i a la meva gent se li'n riuen a la cara, com fan aquesta gent, mos han d'aixecar i i aquí, aquí s'ha acabat. I per tant, en aquest sentit, me trobareu sempre allà on convingui. Perfecte. Andreu, moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Per De passo.